Mascarell, il·lustríssim alcalde d'Arenys de Munt, senyor Joan Rabasseda, el tinent d'alcalde de Cultura, Coneixement, Creativitat i Innovació de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Jaume Ciurana, i el coordinador del projecte Capital de la Sardana, el senyor Víctor Cellers, entre altres. I naturalment també a tots vostès que ens fan costat en aquest acte tan emblemàtic. Els organitzadors d'aquest esdeveniment, que no són altres que la Coordinadora d'Entitats Sardanistes de Barcelona, han escollit volgudament un escenari del significat del Fossar de les Moreres per atorgar un marcat simbolisme a aquest nomenament i vincular-ho als actes commemoratius del tricentenari dels fets del 1714. Sense més preàmbul, cedeixo la paraula al senyor Víctor Cellers, el qual farà la lectura de l'acte de nomenament de Barcelona com a capital de la Sardana 2014. Senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona, senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, autoritats, senyores, senyors, en nom de la Comissió Capital de la Sardana, els dono la més cordial benvinguda i els agraïm la seva assistència a aquest acte de proclamació de Barcelona com a capital de la Sardana 2014. En aquest marc tan emblemàtic i significatiu per la nostra història, i més enguany que commemorem el tricentenari dels fets de 1714. L'acte de nomenament diu així: acte de la reunió de la Comissió Capital de la Sardana del 7 de novembre de 2012. La Comissió Capital de la Sardana, reunida a la seu de la Federació Sardanista de Catalunya, carrer Virgili 18 de Barcelona, vista tota la documentació presentada, acorda per unanimitat nomenar capital de la Sardana per al 2014 la ciutat de Barcelona. Barcelona, 7 de novembre del 2012. Signat el secretari amb el vistiplau del coordinador. Per tant, en nom de les tres entitats que formen la comissió, la Federació Sardanista de Catalunya, la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya i l'Obra del Ballet Popular, proclamo oficialment Barcelona capital de la Sardana 2014. Felicitats, Barcelona! Per formalitzar aquest nomenament serà l'alcalde d'Arenys de Munt, capital de la Sardana 2013, l'il·lustríssim senyor Joan Rabasseda, qui farà al·lusió a un dels símbols de la capitalitat com és la bandera i ens adreçarà unes paraules. Alcalde de Barcelona, honorable conseller, regidores, regidors, representants del món sardanista, amigues i amics, per la vila d'Arenys de Munt, aquest traspàs de la capitalitat de la Sardana a la ciutat de Barcelona és un gran honor. Arenys de Munt ha viscut un any intens, aquest any 2013, un any intens al voltant del món de la Sardana, en el que hem pogut comprovar la vitalitat del món sardanista, hem pogut gaudir de multitud d'espectacles i activitats al voltant de la Sardana, hem pogut comprovar com els joves implicats en la Sardana tant ens ballen una sardana amb uns aires, amb una dansa, amb unes energies fantàstiques, i també a les festes que hem fet ens ballen una rumba amb la mateixa, anava a dir, la mateixa trampera, i ho dic, perquè els joves d'Arenys de Munt i d'arreu de Catalunya que hem tingut ocasió d'acollir ens han demostrat que viuen la dansa i són el futur d'aquesta dansa nacional. Miri, a Arenys de Munt no arribem a 9.000 habitants, gairebé amb dues manzanes de l'Eixample i cabríem tots. I si aquesta capitalitat del 2013 ha estat possible gràcies a la força de la gent. A la força de la gent d'un comitè organitzador que no ha estalviat energies, que hi ha posat al coll per tirar endavant uns objectius i fer que la dansa nacional la poguéssim gaudir i poguéssim reivindicar més presència de la sardana als mitjans de comunicació, més presència de la sardana en els actes oficials i sentir de debò aquesta dansa com a dansa nacional. Ara, aquest traspàs simbòlic de la bandera que farem a Barcelona, què hem de dir de Barcelona? Una finestra oberta al món, un gran aparador
que en aquest any 2014, un any transcendent, molt transcendental per tots els catalans i les catalanes, no deixa de ser un gran honor que Barcelona ens agafi aquest relleu. A més de traspassar la bandera, també ens agradaria, des de la vila d'Arenys de Munt, traspassar a l'alcalde de Barcelona, permetin dir-los la clarividència i l'empenta dels veïns i les veïnes d'Arenys de Munt. El 2009 van fer la primera consulta de la independència i la van fer gràcies a la força de la gent. Aquest 2014 al país tenim el mateix repte. La sardana és una gran rotllana, una rotllana on hi cap tothom, una rotllana que es va ampliant a mesura que els dansaires s'acosten a la rotllana i volen ser-hi. El projecte que volem per a país, aquest projecte per al país per a tothom, també es va ampliant cada dia més amb tots els demòcrates en què no ens fan por les urnes. Senyors d'Arenys de Munt, passar la bandera simbòlicament a l'alcalde de Barcelona, com els he dit, és un gran honor. Esperem que des d'Arenys de Munt puguem encomanar a tots els vilatans i vilatanes de Barcelona aquest desig de futur, encomanar l'empenta